Ens parlarà sobre un tema molt interessant, la toponímia de les Gavarres, resultat d'un estudi prospectiu en la comarca del Gironès. Té la paraula, Lourdes, mentre està molt repartiré. Sí, ell us repartiré un mapa per situar-vos una mica on és la meva zona d'estudi. Mentre us van repartir el mapa, us ho vaig explicar una mica. El massís de les Gavarres se situa a l'extrem més septentrional de les serralades litorals catalanes. S'aixeca entre la plana de l'Empordà